amb una mena de peça grossa esculpida a partir del bloc que és la peça que es tallarà. O sigui que, tot i que és virtual, és com molt tàctil. És força fantàstic pensar que aquestes coses acolorides de les pantalles són trossos de pedra reals immensos. Un dels reptes en el món de la pedra nostra, dels reptes més importants, seria el nàrtex, de la façana de la Passió. La façana de la Passió és una façana que en aquest moment no conclosa i hi ha unes 18 columnes a la seva part superior que pugen a sobre de la cornisa. Bé, aquesta façana, jo tinc un record de l'arquitecte Puigboada quan jo era estudiant molt jove, que vaig venir aquí, i em va explicar que aquestes columnes representaven les costelles, representaven aquesta part d'una persona que s'està ofegant a la creu. És una façana molt tètrica, una façana molt dura, és una façana que expressa la soledat i és una façana d'ossos, una façana de mort. Hi ha una gran sensibilitat en relació amb el fet que això sigui molt semblant al dibuix que tenim. Ni tan sols tenim el dibuix. Tenim una fotografia d'aquest dibuix del 1917 perquè el dibuix el van destruir quan van saquejar l'edifici. Hi havia un model de guix, però s'havia construït a la dècada dels anys 80 del segle XX i s'hi havia treballat durant uns 10 anys. I en això també hi havia sensibilitats diferents i no s'acceptava. I era massa diferent del dibuix original de Gaudí per poder-se imposar amb autoritat i, tanmateix, allà hi havia una gran inversió humana que no es podia ignorar i que s'havia de prendre seriosament i també ens donava un punt de partida. Hi ha una transició subtil entre fer que l'obra de Gaudí es pugui construir i intentar deduir a partir d'esbossos que han sobreviscut quins plans tenia ell pel que fa a l'espai i interpretar-los amb els meus col·legues també com podem. Limitats pel conjunt de parts que Gaudí ens va deixar. El conjunt de parts són les superfícies... Ben mirat, limitats no és la paraula adequada, perquè, de fet, és molt alliberador, perquè és un vocabulari molt ric i et dona aquella sensació de contacte amb l'arquitecte original. El meu punt de partida va ser comparar el dibuix de Gaudí i l'obra de l'escultor Subirachs. I el que domina en aquella composició és la figura de Crist crucificat en una creu horitzontal. I els ossos, que són molt evidents en el dibuix de Gaudí, hi vaig afegir la idea de la corpulència i la musculatura, que vaig pensar que dona una expressió d'agonia més dura. Allò va donar peu a un experiment més matemàtic que arquitectònic, i vam fer un dibuix que vam donar als matemàtics que ens podien ajudar a treure el màxim profit del nostre programari. L'objectiu era aconseguir que el resultat final tingués tota la màgia del dibuix i que no estigués esterilitzat per una interpretació matemàtica freda. El primer cop que vaig veure l'edifici, jo tenia 20 i pocs anys, quan hi vaig anar amb en Marc. Tenia curiositat perquè formava part de la meva vida des de feia uns quants anys i sabia una mica com s'havien de resoldre i traslladar la construcció a aquelles geometries. O sigui que m'ho he passat molt bé jugant amb els càlculs i retocant els paràmetres i retocant les equacions. Però, tot i així, produeixes una cosa que està influïda per la teva sensibilitat humana.
Per subtil que sigui l'algoritme, perceps aquella mena de naturalesa constranyidora que té. I llavors et mires el dibuix de Gaudí i penses, no és així. O sigui que, al mateix temps, el model paramètric et dona aquesta altra oportunitat, que és una mena d'estira i arronsa, perquè fas els càlculs i després te'ls saltes una mica. El bloc màxim. La mida màxima. Mida màxima. Em sembla que la qüestió, Jane, és que el bloc de la columna 9 no hauria de fer més d'1,75 m. Això ha estat una cosa que fa anys que hi treballem, perquè no era gens fàcil d'interpretar aquell dibuix. Sabien que havia d'estar fet o generat per paraboloids, però és un dibuix molt bonic, impactant, però com havia de ser allò? Naturalment que els dos últims han estat necessaris perquè en Barbany fos capaç de trobar la manera de tallar la pedra directament. A nivell personal, és una formació espectacular. Un picapedrer que tingui la possibilitat de viure el pas que un arquitecte et vingui i et digui pren mida d'aquelles peces i fes aquella peça, una cantonada, un tros d'una imposta, d'un capitell, que se't pugui donar un disseny informàtic, que se't pugui explicar que tu puguis veure la peça amb una sèrie de vistes, amb la quantitat de vistes que tu vulguis, impreses, no impreses, inclús amb maquetes tridimensionades. Això és un pas brutal, espectacular, i més a nivell personal d'una formació maca i honesta. És una cosa agradable. Anem a mirar-los segons. Aquest. Gaudí no tenia les eines que teníem nosaltres i amb el seu geni va arribar molt més ràpidament, segurament, que nosaltres al punt final. Tot i que a nosaltres ens sembli que podem anar més ràpid, però al final acabem fent més proves i més xequejos de les peces fins a arribar el que seria el resultat final i, per tant, perdem més temps pel camí. De la mateixa manera que als ordinadors sembla que s'hagi de guanyar temps i al final el temps que es guanya s'inverteix en fer més proves que si no el tinguéssim no el gastaríem. Això són dues línies rectes, no? Una i dos. Dos trams de recta. Treballant amb aquestes formes, en certa manera, et trobes fent un diàleg amb tot aquest món que va crear Gaudí, no? Amb el món d'aquestes superfícies. És una sensació d'estar en aquest món que va crear Gaudí amb aquest joc de superfícies reglades, que és un joc que pot ser infinit, i aquest joc de formes infinites és una sensació increïble, diguem. Des de la mort de Gaudí, els esforços per acabar l'església han continuat al llarg de 2 generacions. Sense aquests estudis tan conscienciosos, gairebé segur que el seu enginyós codi geomètric s'hauria mantingut invisible dins els fragments dels seus models esmicolats i el món no hauria entrevist la rica creativitat dels seus últims anys. Encara que faci 126 anys que es va construir, l'església de la Sagrada Família continua sent un dels projectes de construcció més complexos i inspiradors, a més d'una obra mestra. Bueno, yo he trabajado con los discípulos de Gaudí y ahora con los discípulos de los discípulos, y me siento especial de haber tenido este honor, ¿no? Y de haber entrado tanto en el mundo de Gaudí, que es muy absorbente. Te tienes que implicar mucho porque es así, Gaudí te absorbe.
Jo he estat al temple gairebé tota la vida, perquè em van batejar aquí en el temple, i recordo molt bé uns cargols de tamany molt gran, que són les gàrgoles que hi ha en l'absis, i aquests cargols ens feien molta gràcia poder-nos enfilar sobre d'ells i jugar per aquí. Aquesta obra, clar, per mi és una joia poder ser un dels col·laboradors que han ajudat a anar-lo pujant i veure'l acabat. Això per mi és molt important. Quan penso en com he acabat treballant, primer gràficament i després per ordinador, el que trobo més curiós és que vaig aprendre molt sobre el que feia ell tècnicament treballant a mà, probablement perquè trigava tant. I havia de pensar exactament en tots els passos, perquè no em volia equivocar i haver de repetir la feina de tot el dia. En canvi, amb l'ordinador, crec que per primer cop vaig poder entendre bé les habilitats conceptuals de la seva ment. Jo, com a màxim, somiava tancar la nau. Ara estem tancant totes les voltes i som ja al 90%. Mai, quan vaig entrar, jo podia pensar que podíem arribar on som. Ara, el que vindrà després, hi ha coses, per exemple, els edificis que en diem de les sacristies, només hi ha uns problemes complicats de Gaudí volia color. Quin color no el va determinar? Quina pedra sí, però sabem que hi ha d'haver color. Bé, hem d'acabar de prendre unes decisions. Tot el reste hi haurà blau i ceràmica, amb alguns punts de plata, amb el blau. Algun blau en aquestes 25? No, perquè això és la Jerusalem celestial. Allò és el Déu creador que va envoltat del seu mantell, la seva capa. Estem en una aventura artística que la història jutjarà, i si no ho hem fet prou bé, doncs no en podem pas donar la culpa a en Gaudí. Ara, sense en Gaudí, això no s'hauria fet. Això sí que és una cosa que n'estic totalment segur. Nosaltres, ni gairebé ningú al món, podia inventar-se tot el que ell somiava. Cada any, més de 2 milions de persones visiten l'església de la Sagrada Família per veure com l'obra mestra de Gaudí es continua aixecant pedra a pedra. Al ritme actual de construcció, s'espera que l'església estigui acabada pels volts del 2026, el centenari de la mort de Gaudí.